El president Montilla expressa el compromís personal amb els bombers i els demana que tinguin la moral alta. Ho ha manifestat en la inauguració de les noves instal·lacions del Parc de Bombers de Tortosa i la nova regió d'emergència de les Terres de l'Ebre, des d'on ha reiterat el suport total i absolut del govern als bombers i al conjunt de professionals vinculats a la gestió de les emergències. Volem que tingueu els millors equipaments, però també el més important és mantenir la moral alta. Enfrontar-se a les flames o a una emergència només és possible des del coratge, des de la vocació de servei, la professionalitat i la força moral que teniu. Per això estarem sempre al vostre costat. Al vostre costat, també al costat de les forces de seguretat. El nostre compromís amb vosaltres és ferm. Catalunya us necessita més que mai i estarem al vostre costat. Des de Tortosa, el cap de l'executiu ha reafirmat el desig que el procediment judicial en marxa esclareixi la veritat dels fets de l'incendi d'Horta, però també ha censurat la conducta d'aquells que, amb l'excusa de voler conèixer la veritat, persegueixen altres objectius i no tenen en compte si causen nous episodis de dolor. Tortosa estrena Parc de Bombers i ho fa gràcies a l'esforç inversor del govern català, que en els últims 2 anys ha invertit més de 53 milions d'euros per renovar i ampliar la xarxa de parcs de tot el país.